i molt clar. Nosaltres ens hem... A veure, l'experiència que té és llarga perquè són molts anys d'experiència a tots nivells, a infantil, primària, secundària. Ara em deies que encara estàs fent alguns màsters a la universitat, a Ramon Llull, a Lleida, no? I nosaltres ens deixem acompanyar per mètodes que té propis i que ens van molt bé, i ara ja sona, no? El Gavarró, doncs és ell. És ell, el famós? És ell, el famós. No només amb això, perquè els mestres també ens deixem assessorar. Jo sé que hi ha gent, Daniel, que et diu que ets com un xerpa. Doncs ens deixem acompanyar per al xerpa perquè té molt bon criteri i un sentit de compromís amb idees molt pautades, molt clares, que a nosaltres ens dirigeix molt bé, no? Clar, nosaltres veure que avui suposo que aquest link el farem extensiu perquè seria una llàstima que no et sentissin parlar i nosaltres, bueno, agraïu-vos als que esteu, doncs, la presència, no? Quasi que has de parlar tu, Daniel, perquè jo què vols que et digui? M'encanta que estiguis aquí. Hem esgarrapat les hores que hem pogut per tenir-te i és un plaer. Jo no et dic xerpa, et dic mestre, així que et dono la paraula. Tota per tu. Marta, moltíssimes gràcies. Doncs dir-vos que d'entrada aquesta sessió quedarà enregistrada i suggerir-vos una idea que és la següent. Al marge que la podeu pujar a YouTube o així i compartir-la amb les famílies, una proposta que us podria fer és que siguin trossos que us criden especialment l'atenció. A la millor val la pena que feu un tall, jo què sé, un tall de 3 minuts, un tall de 5, i llavors el passeu pel grup de WhatsApp de les famílies i digueu, però veieu quina animalada està dient? Esteu d'acord amb això? I això ja provoca un diàleg pedagògic i fa que aquesta xerrada tingui, aquesta reflexió sigui molt més útil. Tot i que la pugueu tenir tota llarga, però sentiu-vos lliures per fer això de fer talls i enviar-los al grup de WhatsApp de les famílies i dir, però és que s'ha begut l'enteniment. I a partir d'aquí dialogar. Dialogar perquè avui m'agradaria fer una reflexió sobre com educar per la felicitat. I aquí jo d'entrada us demano 3 coses. La primera és que no creieu res del que diré perquè moltes de les coses que diré simplement són, com dir-ho, són rares, ja està. Si jo digués el que diu tothom, doncs no valdria la pena que vingués, no? Perquè diu el que diu tothom, doncs ja està, ja ens ho sabem. Llavors, moltes vegades portaré la contrària a certs temes. No us tanqueu, no en creieu. Aquesta és la primera. Però verifiqueu. Apliqueu-ho amb els vostres fills, amb les vostres filles i veieu el resultat. Els resultats no enganyen, és com el Don Limpio, el Mr. Proper, doncs ja està. Si neteja, neteja, i si no, doncs ja està. I l'última cosa que us demano així d'actitud, a part de no creure però verificar, és que us doneu la llibertat d'interrompre, de preguntar, de tot el que vulgueu. Aquesta és quedarà enregistrat per tota la comunitat de Nausica, però els que esteu aquí en directe teniu la possibilitat d'intervenir i de portar la reflexió cap a on vosaltres vulgueu. Jo, tot i així, he pres nota de les coses que abans de començar a enregistrar els que esteu aquí presents m'heu dit que us interessaven i per tant procuraré abordar-les. Tanmateix, a mi m'agradaria fer aquesta xerrada, per dir-ho així, o aquesta reflexió en veu alta, es diu educar per la felicitat, no? I les dues paraules són absurdes. O sigui, ja comencem fatal. Jo vaig posar aquest títol perquè es ven bé, és ben bé i te'l compren, i això està molt bé. Però és absurd. Absurd per un motiu molt senzill. Nosaltres no podem educar els nostres fills. Podem intentar-ho. Però nosaltres no podem aprendre per ells. I això ho hem de tenir molt clar. Jo no puc aprendre pel meu fill. Jo no puc aprendre per la meva filla. Jo li he de donar suport al meu fill i a la meva filla i estic aquí per intentar donar-li un guiatge, unes pistes, una orientació, però només ella podrà dir sí. I això és bestial, Perquè fixeu-vos que una persona que treballa de fuster, de fustera, agafa una fusta, la talla i fa una taula. Punto, s'acabó.
És a dir, la fusta no té res a dir. Si tu vols fer una taula, surt una taula. Però amb un fill no és així. Amb un fill, a vegades, les famílies més conscienciades, amb més tendresa, amb més no sé què, tenen uns fills que dius, Déu meu senyor, quina paciència ha de tenir aquesta gent. I al revés, famílies desmanegades, sense cap interès, el seu fill, la seva filla sembla Santa Teresa de Calcuta, saps què vull dir? Que dius, però com pot ser? Això què vol dir? Vol dir que educar és impossible. Vol dir que vosaltres fareu el vostre màxim, però que no sou responsables. Això és molt fort, dit així. I tenir aquesta mirada que implica un respecte absolut perquè el vostre fill vagi assumint el seu propi creixement, us permetrà, i ara entraré perquè això ho explicaré d'aquí un minutet quan parlaré de la lluna menguant, que és una característica de ser pare o de ser mare, us permetrà tenir una relació que no estigui viciada, que no hi hagi un excés d'implicació, que hi hagi un respecte molt gran. Aquesta idea és fonamental. Però també serveix per a la gent que són profes, Amb els alumnes passa igual, passa exactament igual. I després hi ha l'altra part d'aquest títol trampós, que és educar per a la felicitat. Tu no pots ser feliç pel teu fill, punt. Ja està. Així que el que tu faràs serà... El teu fill, el millor regal que pot tenir de tu és que tu siguis feliç. La resta faran el que pugui. Llavors, arribat aquí, aquest títol és trampós, però com que ja fa anys que funciona, doncs mira, el mantinc per màrqueting. Però arribats aquí, el que jo sí que vull donar-vos és una sèrie d'orientacions que incrementen la probabilitat. Però només la probabilitat que els vostres fills siguin feliços i que vosaltres alhora tingueu molta més pau, sigui una relació molt més harmònica a casa. S'incrementen les probabilitats. Però a vegades també heu d'entendre que si us hagués tocat un fill o una filla d'aquelles que tot diuen que sí, que són sensates, que són amables, per poc que fessis, la teva casa seria, vamos, un lloc de molta pau i molta no sé què. I en canvi, si t'ha tocat un que és d'aquell d'armes tomar, que només néixer ja vas veure que venia, doncs, santa paciència. És a dir, que aquestes reflexions serveixen per incrementar les probabilitats. I està bé. Està bé. I a mi m'agradaria també fer una altra reflexió sobre la felicitat. Hi ha molta gent que creu que la felicitat significa que les coses aniran bé. I jo sento portar-vos la contrària. La vida mai anirà bé. Això que sóc optimista. Però, vull dir, sempre hi ha problemes a la vida. Llavors, la felicitat no és no tenir problemes. La felicitat és, a pesar de les dificultats, abraçar la vida que et toca viure. És no desitjar ser una altra persona. És adonar-te'n, l'altre dia, per exemple, jo som molt amics amb el Brad Pitt, no? I l'altre dia va venir a casa, va estar dinant i li deia, clar, és que tu tens aquesta pena, li deia, perquè no tens el meu físic, no? I el Brad Pitt deia, no, ja ho entenc. Doncs el Brad Pitt pot ser feliç abraçant el seu físic, un físic que no està a la meva alçada, però que no està mal. Saps què vull dir? Doncs això és... La felicitat per mi, per tant, no és que la vida et doni un cos perfecte, ni una intel·ligència bestial, ni una... No. Que tu sàpigues abraçar el que et toca viure. Ja està. I a totes les cases i a totes les persones, qui no té una ell té una seva. Qui no té una cosa, té una altra. Així que ja està. Arribats amb aquesta intro, a mi m'agradaria passar un bloc d'informació que em sembla fonamental. Us heu adonat que per conduir a tots els països del món cal un carnet. Per ser pare o mare no. I és molt més difícil, però molt més difícil educar un fill o una filla que portar un sidecar. És que no té cap secret, el de portar. Fins i tot portar un tràiler, t'entrenes una mica i el portes, perquè el tràiler ni protesta, ni està al mal humor, però educar és difícil. I això significa que nosaltres, moltes vegades, no se'ns ha preguntat abans, no ens hem plantejat què vol dir ser pare o ser mare. Moltes vegades no ens hem preguntat què vol dir ser pare, què vol dir ser mare. Jo crec que aquest és el punt de partida, perquè us aclarirà moltes coses. Moltes. I espero que també trenqui algun mite erroni.
Per mi ser pare o mare són 3 coses. La primera és porta. La segona és lluna menguant. I la tercera és amor. Porta, lluna menguant i amor. Explico cada una d'elles. Mireu, ser pare o ser mare és porta. Què vol dir una porta? Doncs vol dir que tu obres una porta i dius qui vulgui que passi, que es quedarà a casa durant els propers 20 anys. I a vegades passen 2. Que sí, Nora? No passa 1, passen 2. Aquí jo vull remarcar una cosa. Ser una porta significa que tu no fas un càsting. No obres una porta i dius a tu que m'avinc amb tu, a tu que m'agrades, a tu que veig que ets simpàtic, a tu que... Entra, no dius això. Dius que entri qui sigui. I a vegades jo faig la broma a la gent perquè se n'adoni de la immensa solidaritat o de la immensa tendresa o l'immens signe d'amor que això és, que us imagineu que esteu, no sé, a la plaça Bonanova, segudets allà, i a la persona que passi número 23 us l'emporteu a casa pels propers 20 anys. Uau! I si és un quinqui? I si és un borde? I si és una persona antipàtica? I si és una persona, jo què sé, quan ser pare significa obrir la porta a qui vingui. Això significa que tu no fas un càsting. I és molt heavy. Anem a la segona cosa, porta. La segona cosa és lluna menguant. Lluna menguant és una forma elegant de dir poder, jerarquia, manar. Mira, quan tens un bebè, quan tens un nen o una nena, i és bebè, manes amb el 99%, tens el 99% del poder. I si no l'exerceixes, morirà. És a dir, el perjudicaràs. Perquè tu has de decidir si l'abrigues o no, si el canvies o no, si l'alimentes o no. Ell només decideix si plora, si fa pipi, si fa caca o dorm. Ja està. Les altres coses les decideixes tu. Sí que pots decidir que li pots donar de mamar un dia sí i 7 no. I és la teva decisió, però això tindrà conseqüències. És a dir, tens poder i no pots renunciar al poder. Ho dic perquè a vegades els pares i les mares diuen jo sóc el millor amic del meu fill o la meva filla. No t'equivoquis. Has de ser el millor pare o la millor mare. Amics ja en tenen, ja en tindran a la vida. Pare vol dir, ser pare o ser mare, vol dir manar. Tu has de decidir per coses que ells no poden decidir. I punt i final. Tu esculls l'escola a la que aniran. A una nena de 3 anys no li pots preguntar seiem aquí i parlem-ne. Quin tipus d'escola et sembla raonable? Mira, aquí al barri tenim... Això no té cap lògica. Té cap lògica, tu decideixes i punt. Decideixes moltes coses. I per tant tens poder. Ara bé, cada trimestre perds un 1% del poder. Per això ets una lluna menguant. En aquest moment, doncs mira, teniu nens i nenes de 5è, però també teniu de P5, també, doncs ja està. Cadascú està. Els que tenen a P5 tenen encara, jo què sé, el 45 o el 60% del poder. Està molt bé. Els que estan a 5è, mira, els hi queda, Déu-n'hi-do, un 35%, sense cap mena de dubte de poder. I quan tingui 17 anys, oblideu-vos que us quedarà un 4 o un 5%, I això és un fet, i això costa. Què significa poder? És molt fàcil d'entendre. Tot allò que l'infant no pot decidir per si mateix i assumir les conseqüències, ho has de decidir tu. Però a partir del moment en què el nen, la nena, el fill, la filla, l'alumne, pot decidir i assumir les conseqüències, t'has de retirar. Per exemple, quan no sap caminar, tu l'agafes i el seus al costat d'un altre nen i li dius, juga. I com que no es pot moure, li poses allà el que tu li posis al mig i ell va fent i intenten fer i ja està. I com a molt agafar la pala, pega l'altre nen i s'acaba la història, però ja està.
Ara arriba un moment en què el teu fill, la teva filla, escollirà els seus amics i les seves amigues. I serà indiferent que a tu t'agradi ell. Serà indiferent que tu pensis que és millor que sigui amic d'aquell altre nen de la classe que és molt millor per ser amic que aquest altre. Perquè el teu fill escull en funció dels seus criteris. I tu hauràs perdut el poder. Llavors, això és molt important de tenir-ho present. I ara afegiré una altra cosa que amb això de lluna menguant que crec que és fonamental. En un cert moment hauràs de renunciar a tot el poder, a tot. Des de la meva perspectiva hauràs de renunciar a tot el poder quan el teu fill sigui adult. La meva pregunta és quan el teu fill serà adult? Quan sigui gran, quan sigui adult. Jo no sé quan serà adult. No abans dels 18, perquè seria una crueltat, però no després dels 22, 23, si ets d'aquests hipergallina cloeca protectora. I val la pena que t'ho apuntis ara. Jo a vegades faig la broma a la gent i els dic aneu a un tatuador i apunteu-vos l'edat que dieu ara. Perquè quan arribeu a aquella edat dirà però és que el meu fill no és prou madur. Ho allargo un any, 2 més. És que me'n recordo d'un amic meu que es va casar quan tenia 21 anys. I la seva família estava totalment en contra. I ell diu, és el millor que he pogut fer mai a la meva vida. Diu, no hi ha res més bonic que després d'estar 3 anys amb la meva dona, amb 24 vaig tenir la meva filla, que ara ja té 21, i li vaig dir, ara es pot casar la teva filla, si vol. I va dir, no! És molt brillant, això. És molt brillant. Tu has de decidir en quin moment el teu fill serà adult. Mai després dels 22, 23. I si resulta que el teu fill, la teva filla, et sembla que no és prou madur, què voleu que us digui? Hi ha molts adults que no són madurs. Així que no serà una excepció. I ja està. I ja està. Perquè si no, si voleu... Que té molta més importància de la que sembla. Si vosaltres, quan el vostre fill sigui adult, voleu manar sobre ell, destrossareu la relació. Jo conec moltes mames i molts papes de senyors de 30, 40 i 50 anys que quan aquests senyors de 30, 40 i 50 anys arriben a casa de la seva mama, del seu papa, el papa no se n'ha adonat que el senyor té 40 anys. I el renya. Diu, aquesta camisa no et senta bé. Has de menjar més. Sabeu què vull dir? Llavors, clar, hi ha molta gent adulta que té mala relació amb els seus pares perquè els seus pares no han entès el concepte lluna menguant. I això té una pregunta implícita que espero que després del que he dit contesteu bé. Tot i que normalment la gent no contesta bé, però és igual després d'aquesta explicació. La meva pregunta és, fins quan sereu pares? Fins quan sereu mares? Vinga, digues, vinga. Fins que siguin adults. Sí. I això és molt bonic de ser-ho, perquè després seràs expare, exmare. És a dir, tu tindràs el títol, però no podràs exercir, perquè si exerceixes, la pifiaràs. I això hi ha molta gent que no ho sap, molta gent que diu ser pare per tota la vida. No és veritat. En un cert moment, ser pare, ser mare significa manar. I en un cert moment hauràs de deixar de manar, per tant tindràs un títol com el de la condessa de Romanones, que quan es va arruïnar fregava terres. Saps què vull dir? Llavors, com que estava ja fent de minyona, era condessa, però excondessa, que no exercia, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, això em sembla una idea molt important. Jo dic que ser pare o ser mare significa 3 coses. Porta, que passi qui sigui, la segona, lluna menguant, i la tercera, estimar. I això que diré ara no cal que em feu cas, no cal que em feu cas, però jo afirmaré que l'amor no és un sentiment. Jo afirmaré que l'amor no és un sentiment, no ho és. Que és indiferent el que tu sentis. Això no té cap mena d'importància. El que tu sentis no té importància, el que té importància és el que fas. I ara, permeteu que ho expliqui una mica. Clar, és que ara diré coses que normalment no es diuen però són així, i ja està. No es diuen però són així. I el que diré és tan senzill com que
pot ser que el teu fill et caigui malament. Ja està. Hi ha un tant per cent determinat de pares i mares que el seu fill els hi cau malament. Doncs perquè tu, per exemple, per posar un exemple, ets del moviment feminista de tota la vida i la teva nena o el teu nen és de lo més reaccionari que et pots tirar a la cara i de lo més masclista. I a més li sembla bé i està content. Ai, senyor, i et cau fatal. O perquè tu tota la vida has estat una persona dinàmica, oberta a fer coses i el teu fill, la teva filla és pasmarote, saps què vull dir? I et cau malament. Hi ha molts pares, moltes mares que se senten culpables si això els hi passa. Perquè pensen que no són prou bons. Jo vull trencar aquesta idea. Ser bon pare o ser bona mare no significa que caigui bé el teu fill. Significa, bàsicament, que ets capaç de buscar, de buscar el seu màxim bé. Ja està. Mentre tu busquis el seu màxim bé, ets bon pare, ets bona mare. Que et caigui bé és que has tingut sort. I això que us passa amb els fills us pot passar amb els pares. Els vostres pares no s'han de caure bé. Les vostres tietes no s'han de caure bé. Els vostres germans no s'han de caure bé, perquè hi ha molts germans que tu no escolliries mai com a amics i vas haver de viure amb ells en un pis de 50 metres quadrats 20 anys. Això no és pitjor que anar al Alcatraz. Llavors, no cal que em caigui malament, però jo puc estimar el meu germà, encara que no em cau bé, perquè és un borde, és un antipàtic, és egoista, però el que sigui, i tanmateix desitjar que sigui feliç. I tanmateix voler-lo cuidar en la mida del possible. I per mi, amor significa buscar el màxim bé del meu fill o de la meva filla. Això és el que significa. I per la qual cosa renuncieu als sentiments. Ole! Els sentiments no tenen cap importància. Hola, que bèstia soc. Que bèstia soc. Si el teu fill et cau bé, fantàstic. I si no, doncs mala sort. Però no ets mal pare, no ets mala mare. De fet, quan tu estimis el teu fill, és a dir, busquis el seu màxim bé, començaran a aparèixer sentiments agradables dins teu, perquè els sentiments són una conseqüència. Però no esperis que ell et caigui bé per actuar, per cuidar-lo. Aquesta és una reflexió. Per tant, és porta, lluna menguant i amor. I jo no sé si soc capaç d'explicar-ho amb claretat, però hi ha una idea que em sembla molt important. I no dubteu a obrir el micro si teniu coses o el que sigui i comentar, no dubteu. Jo us demano que us dessensibilitzeu. Clar, poseu aquest tros al WhatsApp, talleu, diu, els pares s'han de dessensibilitzar. No us podeu relacionar amb els vostres fills des dels sentiments. Us heu de relacionar des de l'amor. Perquè des dels sentiments hi ha nens i nenes que et cauen malament, hi ha coses que et preocupen, hi ha moments en què estàs enfadat i a la mínima saltes. En canvi, relacionar-te des de l'amor és preguntar-te a cada moment què és el que tu necessites. I quan tu estàs des de la desensibilització, contestes a partir del que és millor per ell, no del que tu voldries dir, no del que tu estàs sentint. I poso un exemple d'una amiga meva que l'altre dia el seu fill es va enfregar com una mona amb la seva mare i li va dir: «Cuando sea mayor y tenga hijos, no los verás nunca!» Té 5 anys, per cert, el nen aquest. I llavors la mare li va dir: «Pues jo ho entenc i estàs amb el teu dret, però ara te'n vas a dormir, Fin de la discussió. Però fixeu-vos que molts pares i moltes mares, quan els fills ens diuen no t'estimo, no ets un bon pare, no ets una bona mare, es trenquen. I si et trenques, llavors no actues buscant el màxim bé. Llavors caus en el xantatge. I si caus en el xantatge, llavors sí que entres en un cercle viciós. Per 2 motius. Perquè el teu fill i la teva filla entendrà que perquè tu estiguis a prop, perquè estiguis pendent, s'ha de fer la víctima. I aquest estarà terrible. M'explico, serà un cercle viciós. I la segona, perquè
en realitat no li donaràs al teu fill o a la teva filla allò que necessita. Jo sé que com a profe és molt més fàcil dir-ho que com a pare o com a mare, perquè com a pare o com a mare tens molta més implicació emocional. Però el que jo estic dient ara és molt gordo. Estic dient que la implicació emocional és l'obstacle més gran per estimar els fills. Perquè ens trenquem per dintre. Quan un fill em diu no t'estimo, prefereixo el papa. O al revés, perquè clar, se les saben totes, no? Després diuen, prefereixo la mama. Llavors, clar, aquí estan jugant i és una sort. És una sort que tinguis el papa i que el prefereixis. Ara t'acabes la sopa i vinga, echando virutas. I s'acaba la història. Perquè és que si no, estem espatllant la relació. I a mi em semblava molt important abordar aquest tema, no? Abordar aquest tema. No sé si vosaltres, si teniu si en algun moment hi ha alguna cosa que se us acut, alguna pregunta, algun comentari, doncs no dubteu a fer-lo, no? I hi ha una altra cosa que si voleu ho ampliem des d'aquest punt de vista. I és una cosa que jo crec que com a pares i com a mares heu de tenir molt clar, també com a mestres. No ho sabeu tot. No ho sabeu tot. I com que no ho sabeu, esteu aprenent. I com que esteu aprenent, la cagareu. Hi haurà dies que tindreu por i llavors al vostre fill o a la vostra filla la sobreprotegireu. Jo he vist sobreprotegir a famílies que sobreprotegien els seus fills i si teníem una excursió que durava més d'un dia ja no venien. Perquè, pobret, què li passa si resulta que ha de passar la nit fora, saps què vull dir? Ai, que terrible. Bueno, doncs ja està, castiga't a casa. Per què? Perquè el teu pare té por. És ben trist, eh? És a dir, tu no vas de colònies perquè el teu pare té por. Que cutre! Però, bueno, aquestes coses passen, no? Us equivocareu. Hi haurà un moment en què, a la millor, si tot va bé, us n'adonareu que us heu equivocat. Sí? Llavors, jo suggereixo que no demaneu perdó. Ja comencem així a ser dinamitadors. No demaneu perdó. Expliqueu què us sentiu. Digues-li, ho sento molt. Sento molt, veig que m'he equivocat i m'hagués agradat no haver-ho fet. I ho lamento molt. Sento una gran tristesa perquè veig que t'he privat de moltes excursions. Ho sento. Però no li diguis perdona'm. Perquè si no et poses en una situació de xantatge. No et perdonaré mai a la vida. M'has espatllat la vida. Per culpa teva estic tarat. I aquesta és una situació on un pare no s'hauria de situar mai, ni un mestre. Perquè és normal que t'equivoquis. És més, no pretenguis que no t'equivoquis. Els teus fills tindran un trauma per culpa teva. Ja està, no passa res més. I tu tens un per culpa dels teus pares. Ja està, no passa res més. Llavors, quan tu siguis una mica adult, dius, saps què? Aquest trauma me'l curo, ja està. Saps què vull dir? Ja està, el supero. El meu pare no se'n recordava mai dels dies del meu aniversari. Ai, estic traumat, no m'estimen. Diu, ja n'hi ha prou. En tal que jo me'n recordi del dia del meu aniversari, doncs ja n'hi ha prou. Em compro el meu pastís, em bufo les espelmes jo mateix i ja està. Em preparo una festa d'aniversari i convido la gent que m'interessa. Ja està, s'acabó la història. Què queda estar traumat perquè el meu pare no se'n recordava de quan era el meu aniversari i ara no celebrar-lo fins que em mori? No, home, no. Compro pastís i, a més, convido el meu pare, que no se'n recorda, però si el convido bé. Ara, és que... Llavors vol dir una cosa molt senzilla, que vosaltres la cagareu. I això, entre cometes, generarà petites ferides al vostre fill. Això és així, la vida. Però no us preocupeu, tindrà ferides de més coses. La vida és una ferida contínua. Bueno, però també hi ha alcohol i mercomina i de les ferides s'aprèn, no passa res. El punt on jo volia anar és que si vosaltres com a pares teniu un trauma amb els vostres pares, aneu a un terapeuta i el resoleu, li demaneu un pressupost
que es faci un pressupost de 3 mesos, 4 mesos, no gaire més, perquè hi ha gent que abusa, i ja que faci una mica de net amb la teràpia i ja està. I per tant tu quedes net. Perquè tu ets responsable de netejar els traumes que tu tens. I ara ve la part gorda. És inevitable que t'equivoquis, però tu no ets responsable del que els teus fills faran amb els teus errors. No ets responsable. I quan un fill o una filla et mira i et diu va ser culpa teva que jo tingui por a l'aigua, li dius mira, carinyo, ja tens 16 anys, igual que facis extraescolars de muntanyisme, apunta't a la piscina, Diu, si vols, ja et subvenciona un terapeuta, però a mi no em culpis de que jo aquell dia et vaig espantar a la piscina. Doncs mira, et vaig espantar a la piscina i ho sento molt. Hi ha moltes coses que a vegades ens equivoquem. I ara que ja comences a ser gran, val la pena que facis net. Ho dic perquè el pitjor que ens podria passar amb els nostres, o una cosa que ens pot passar que és molt dolenta amb els nostres fills i filles, és jugar als xantatges. I el xantatge pot fer que te'l faci el teu fill, que a vegades pot passar, no acostuma a passar, però el més habitual és que el xantatge us ho feu vosaltres. Que us digueu que no sou prou bons pares. Que us digueu que no sou prou bones mares. Doncs jo diria una cosa molt simple. Mira, fill meu, haver escollit un altre, jo què vols que et digui? Claro, és que has vingut a parar. Mira, jo vaig obrir la porta, tu vas entrar, doncs et fots, jo què vols que et digui? Claro, és que, i a partir d'aquí jo faig el que puc i tu també fas el que pots. I aquesta em sembla que és em sembla molt important, perquè existeix en aquest moment una exigència molt dura pels pares que els exigeixen que siguin perfectes i vosaltres no podeu ser perfectes, perquè ningú és perfecte. I ara faré una altra afirmació que crec que és superimportant, que l'heu d'entendre, l'heu d'entendre. Gràcies als vostres errors, els vostres fills faran un creixement espectacular, immens. Ja sé que els vostres errors no són incòmodos, Però mira, s'aprèn més de les coses que van malament que de les que van bé. Jo ho explicaré ara de forma molt senzilla. Mira, imagineu que a casa vostra tot sempre anés perfecte. Semblaria que el vostre fill és meravellós. Però quan anés a un altre lloc i tingués una dificultat, no tindria cap pràctica per sobreviure en situacions difícils. Sembla una tonteria, Però no us sentiu culpables. Les vostres mancances ajuden a que els vostres fills creixin. Jo a vegades ho explico. Jo tenia 2 àvies, una àvia molt bona, fantàstica, meravellosa, que em feia seure sobre els seus genolls, amb un balancí que tenia, s'amagava uns carmels amb un delantal negre que portava i me'ls donava d'amagat, no li diguis a la mama. I jo amb el meu carmel, que era un símbol de que la meva àvia m'estimava. I després tenia una altra àvia que tenia problemes psiquiàtrics i que a mi, però no perquè era jo, sinó a tothom ens maltractava, ja està, no passava res més. Ens maltractava vol dir que no ens deia pel nom, sinó per un mal nom, que ens deia, eres un pesau, vete d'aquí. Bueno, ja està. Aquesta va ser la meva infantesa amb 2 àvies absolutament diferents. L'única, amb una àvia vaig gaudir molt, que és la dels Carmels. L'altra em va ensenyar a estimar. L'àvia insuportable em va ensenyar a estimar, perquè jo la vaig odiar fins que vaig tenir 30 anys. Fins que un dia me'n vaig adonar que amb aquella dona o jo l'estimava o ningú, o mai sortiria de l'odi. Mai! I de cop i volta me'n vaig adonar que jo havia de conquerir un amor incondicional perquè ella no me'l podia donar. I de cop i volta me'n vaig adonar que el que havia estat més difícil a la meva vida era el que més m'havia fet créixer. Els vostres errors poden fer créixer molt els vostres fills. No els feu a propòsit, aquesta és una altra, però no us sentiu culpables. No us sentiu culpables. Teniu dret a equivocar-vos. Tampoc demaneu perdó. Disculpeu-vos simplement, diu, ho sento moltíssim. Què puc fer ara? Llavors, a partir d'ara ho fas diferent, si pots, i ja està. I no accepteu cap mena de xantatge. No accepteu cap mena de xantatge de tu m'has traumat. No, carinyo, jo em vaig equivocar
Mira, ja l'altre dia m'explicava un senyor molt simpàtic que deia que té un amic seu que té una cartilla que va posant diners cada mes, diu, pel psicólogo de mi hijo. Pel psicólogo de mi hijo. Cuando sea mayor y me diga, me has traumado, le digo, aquí está la cartilla. És bo, no? És molt brillant, això. Doncs, bueno, jo crec que, perquè llavors podreu ser pares des de la senzillesa, des de la normalitat, des d'on sou, no? I aquí, a mi sí que m'agradaria parlar una mica, si us sembla, perquè és un tema que jo crec que us pot ser útil, parlar una mica de l'obediència, de l'obediència, de com aconseguir que els nostres fills i les nostres filles ens facin cas. Jo ho resumiria dient que no és des del càstig i tampoc és des del premi. I també diria que requereix un aprenentatge, ja està. Requereix un aprenentatge perquè molts nens i moltes nenes estan acostumades, per la societat, la societat està acostumada a tractar els nens com si fossin imbècils, i no els considera com uns subjectes que tenen criteri. Només cal veure la gent com es dirigeix a un nen que a vegades sembla que siguin tontos, saps què vull dir? No els hi pregunten com se senten, com es viuen, sinó que els infantilitzen. I els infants són petits, però no són tontos, tenen criteri. El que passa és que el criteri s'ha de construir, el criteri s'ha d'esbrinar. Tu t'has d'equivocar per saber que per aquí no era. Ja està. Que és el mateix que fem nosaltres, els adults. Ens equivoquem i després diem, ai, per aquí no era, ja està. Doncs aquesta és la forma com amb els fills, i ara explicaré una mica més, ho explicaré més o menys pautat, com nosaltres podem aconseguir que els nostres fills ens obeeixin. I jo diria que hi ha diverses coses, però que es podrien resumir sota la paraula respecte. Respecte, per mi hi ha una eina de l'amor que és el respecte. I el respecte significa que no et criticaré, no et jutjaré, no et discriminaré, no et culparé, no et ridiculitzaré, no et diré ja t'ho havia dit, que aquesta és una que ens surt amb moltes ganes, ja t'ho havia dit. No, això simplement ho caiem perquè això no és respectar a l'altre. Senta fatal, no?, que t'ho digui. Però a part de tot això, de no criticar, no jutjar, no castigar, no venjar, no ridiculitzar, no ja t'ho havia dit, hi ha una altra cosa que s'ha d'afegir. I no et salvaré de les conseqüències del teu error. I aquí, els fills i les filles poden escollir les llavors que planten, però un cop que han plantat la llavor, han de recollir inevitablement el fruit que acaba de néixer. I ho fas per amor. Ho fas per amor. Perquè si al teu fill li perdones unes conseqüències, si el salves, està aprenent que la seva acció no té conseqüències. Està aprenent que és igual el que faci. Però fixa't que, mira, a vegades poso l'exemple d'una veïna. Jo soc de Lleida, llavors tota la gent de Lleida té cases a Cambrils, per si no sabíeu, o a Salou. Doncs anem a l'estiu, perquè és la platja més propera, Salou, Cambrils, i nosaltres tenim un apartament allà a Cambrils. I és un apartament que són tot de cases i així, que es fan en rodoneta i una piscina al mig. I llavors una de les veïnes té una filla adolescent i tots els adolescents es troben allà tot l'estiu, són tan feliços. Total, ho dic per explicar perquè veieu què significa, de quina forma no salvar de les conseqüències, que és fer-ho com la pluja, com la pluja. I és que la història jo em vaig assabentar perquè, ja està, com que les parets són fines, als apartaments a vegades escoltes coses. Resulta que tots els adolescents de l'organització van marxar a sopar
per acomiadar-se de l'estiu i tots ploraven l'últim dia i uns marxaven a Saragossa, altres a Madrid i fins l'any que ve no ens trobarem i tots abraçats. Llavors, hi ha la piscina al meitat de les cases, però hi ha un cartell que posa prohibit banyar-se a partir de les 12 de la nit. Llavors la meva veïna li va dir a la seva filla: quan torneu, com que heu dit que us volíeu banyar, torneu abans de les 12, si no, no podreu. Sí, mama, no et preocupis, que a les 11 estem aquí, llavors ens banyem i celebrem, i ja és l'últim bany que fem, aquest tipus de coses. No, van arribar a quarts d'una. Llavors, aquesta nena es va anar a posar-se al banyador, perquè clar, es anaven a banyar, i la seva mare li va dir: és millor que no dormis en banyador, perquè la piscina no l'obren fins demà a les 9. Ara no et pots banyar, perquè passen de les 12. Diu, però hi ha gent que s'està banyant. Diu, sí, però hi ha un cartell que posa que no et pots banyar a partir de les 12 i tu no et banyaràs. Jo vaig sentir-ho perquè la nena cridava una mica. Eren quarts d'una, però deia: ets una mala mare, està bé, tothom es banya, jo no, soc l'única. I la seva mare deia: jo t'ho havia dit, aquest cartell no l'he posat jo. Jo no puc evitar que els altres es banyin, però sí que puc dir-te que mentre hi hagi aquest cartell, tu no pots banyar-te. I ho lamento molt, però si aquest cartell no hi fos, si aquesta norma no hi fos, per mi seria fantàstic que et banyessis. Però tu ho sabies, són quarts d'una i no és possible. La mare estava com la pluja. La pluja és, va plovent, va plovent, va plovent, i tu crides: ja està bé, no hi ha dret, tanta aigua. I la pluja va fent. Hi ha un cartell, són les 12, ho sento molt, millor que en lloc de banyador dormis en pijama, però bueno, pots dormir en banyador si vols, no et preocupis, ets una bruixa. Jo no vaig sentint coses. Però la mare va estar molt ferma. Jo crec que això s'ensenyava ahir. Ella no va castigar, ella no va ridiculitzar, ella no va cridar. Simplement va dir: les conseqüències de venir més tard a les 12 és que no us podeu banyar a la piscina. Si voleu, sí que podeu anar a la pista de tenis a tocar la guitarra, podeu fer coses, però a la piscina no pots anar. Ja està, s'acabó. I es va mantenir ferma. Per mi, aquesta és la cosa fonamental. Llavors, com que posaré 2 o 3 exemples més que em sembla que són molt útils. ¿Puedo decir una cosa? Perdón. I tant, Gabo. Vale, ¿y qué hubiera pasado si la niña le dice: pues me la suda lo que digas, y se tira a la piscina? ¿Qué haces como padre entonces? Porque claro, si tú dices, o sea, perfecto, como la lluvia, te pones firme, ¿vale? Te explicas, la niña obedeció, y bien, pero si la niña dice: pues me da igual lo que digas y me da igual el letrero, y se tira a la piscina, ¿qué haces? ¿Qué haces? Qué bonito. Sí. Yo creo que, no sé lo que haces, haces lo que puedes. No. Es que claro, Sí, sí. porque en teoría está muy bien, pero luego en la práctica pasan, el guión es diferente. Sí. Entonces, claro, ¿ahí qué haces? El guión es el mismo. Lo que pasa es que se alarga. Ara intento d'això, Mira, jo aquí em plantejaria que m'has desobeït claríssimament, vas a la piscina i jo no penso sortir aquí a cridar com una boja, a treure't, a fer servir la força bruta. No, carinyo, no, perquè tu tornaràs. Tu tornaràs. I quan tornis, parlarem. Possiblement, jo deixaria una nota sobre el seu llit i benvinguda. Demà hem de parlar. Pues, ja està. I demà, carinyo, demà dir: mira, llum de la meva vida, jo veig que no puc confiar en tu. Com que no puc confiar en tu, hi ha coses que fins ara et deixava fer que no faràs. Posats a fer, mira, posats a fer, explico, per exemple, explico 2 casos que conec en primera persona. Un d'un fill que era de l'AMPA, aquest nen, no de l'associació de pares i mares, sinó de la màfia. Vull dir que era un energúmeno de cuidado i no hi havia forma de que obeís. A més, era una família molt benestant, tenia de tot, malcriat, no tenia límits,
i feia el que li rutava. Llavors va haver un dia que quan va arribar a casa seva, la seva mare va dir, mira, totes les coses que tens te les has de guanyar, carinyo. Te les has de guanyar. Diu, avui quan vinguis del col·le ja no trobaràs res. I quan va tornar al col·le, efectivament, ja no hi era ni l'ordinador, ni el moble de música, m'explico? Ni hi havia les 4 cosites que hi havia i s'acabó la història. I el resto, bueno, el nen es va posar com una fúria, com una fúria, perquè clar, estàvem... És molt diferent quan el vas domant de petit a quan el domes amb 17. Vale? Es va posar com una fúria, però bueno, la mare tot ho havia empaquetat i ho havia emmanat a un magatzem, així que busca-ho. Hijo, busca. Bueno, i ho dic perquè a vegades nosaltres no entenem que ser lluna menguant significa tenir la responsabilitat. No et cridaré, no t'insultaré, però viuràs les conseqüències. Si jo no puc confiar en tu, no confiaré en tu. I la pèrdua de confiança tindrà un cost molt gran, carinyo. Tindrà un cost molt gran de moltes coses. Exemple número 2. Una senyora que el seu fill doncs l'agredia. L'agredia. I a més l'amenaçava i li deia, el fill a la mare, et denunciaré. Total que al final la mare el va agafar, el va portar, era d'aquí Lleida, el va portar al carrer Llibertat número 1, on hi ha un lloc per un centre de menors, i li va dir, mira, la propera vegada que vulguis que m'agradeixis, jo aniré a la policia. I aquí estaràs bé. Se acabó, Para un momentet. Jo crec que això és un acte d'amor. Perquè fas el que és millor pel teu fill. Poso un exemple molt més senzill. 20 vegades que posin la roba a la rentadora. Per què? Perquè les acabes posant tu. Doncs ho dius una vegada, la roba que no arriba a la rentadora no renta. I quan tinguin tota la roba bruta? Doncs que escullin per vestir-se entre la bruta i la menys bruta. Ja està. Jo crec que hi ha una part molt important que és que entenguin que els seus actes tenen conseqüències. I això a nosaltres, jo crec que als nostres fills, a les nostres filles, els hi és d'una ajuda molt gran. No? Aquí també hi ha 3 preguntes pedagògiques que jo crec que són bàsiques pels vostres fills. Quan els vostres fills viuen la conseqüència del que han fet, perquè a més és que tu no ho pots evitar, perquè la pluja cau, jo què sé, hi ha un infant que dius, mira, carinyo, hauries d'estudiar, perquè és que si no, no aprovaràs i al final no aprova. Doncs li dius, ostres, tu, i aquest estiu què farem? Diu, doncs mira, haurem de tenir un profe particular. Diu, perfecte, tindrem un profe particular. Molt bé. Mira, el profe particular cobren 12 euros l'hora, les persones de neteja també. Què et sembla, si vols un profe una hora al dia, què et sembla si fas una hora de neteja i amb això pots pagar el teu profe? Diu, perquè si no, resulta, no sé si estic dient animalades, però és que si no resulta que jo no estudio i tu em pagues el profe quan jo vull. Idea 2, també, per si us sona. A vegades hi ha infants que dius, mira, has fet això, més val la pena que vés a la teva habitació i no sé què i no sé quantos. Llavors, al cap d'una estona, el fill surt i diu, ara ja em porto bé. Puc? I jo li diria no. Perquè si no són ells quan decideixen quan s'acaben els càstigs, les conseqüències. No, no són ells, ets tu. És molt senzill. És a dir, diu, sí, ara et portes bé, me n'alegro. Doncs continua a l'habitació i jo et cridaré. Ja està. És perquè jo ho decideixo. Perquè si no, jo crec que ho veieu, que moltes vegades els nens i les nenes decideixen quan acaben els càstigs. I decideixen perquè estan pactant amb tu, ara ja em portaré bé. Diu, ai, que bé que et portaràs bé. Que bé que et portaràs bé, no? Diu, ara puc veure els dibuixos? Dic, sí, pots veure els dibuixos. Els d'avui no, perquè ara vas a l'habitació, però els de demà sí, Perquè si no, ells juguen a un joc que són els que manen. I no, jo sóc lluna menguant.
hi haurà un dia en què jo no podré decidir el que miren. Llavors miraran el que vulgui. I aquell dia jo ja no, ja està, s'entén? Però jo diria una altra cosa que em sembla molt important. Hi ha molts pares que us sentiu malament quan dieu que no al vostre fill o a la vostra filla. Us sentiu culpables. Jo vull posar un exemple que és molt senzill, que l'entendreu fàcilment. Imagineu que hi ha un endoll, hi ha un endoll aquí, un endoll, i el vostre nen, la vostra nena, és petit, llavors li sembla que és com un pallasso perquè són dos ullets molt macos i li vol donar un petó, llapar l'endoll, que és molt bona idea, un endoll de 220, ¿vale? Llavors tu què li dius? Li dius que no? Li dius que no? Però llavors ell plora i et diu ets una mala mare, ets un mal pare. Tots els nens de la classe donen petonets al pallasso i el llepen. Llavors tu dius, vale, llepa un ratet l'endoll, però no molta estona. Li dius això? No. Li dius no. De cap de les maneres. M'explico? Perquè el teu no és un no d'amor. Si li diguessis que sí, al teu fill li faries un mal. És molt bonic que tingueu sempre aquesta idea al cap. Perquè sempre que digueu un no, si és un no d'amor, és a dir, si dius que sí, li ensenyes que els seus actes no tenen conseqüències, l'estàs maltractant, l'estàs malcriant, li fas mal. I per tant és molt fàcil poder-te sostenir en un no. I a vegades, jo què sé, estem sopant, no? Estem dinant. I diu, jo verdura no vull. Llavors, al cap d'una estona, el flam sí. Dic, perdona, carinyo. Diu, el papa i la mama volen una alimentació equilibrada i l'alimentació equilibrada no es fa amb flam. S'acabó. Diu, ets cruel, ets no sé què. Jo vull que tu tinguis una alimentació equilibrada, no et preocupis. Diu, ja, però demà al matí em trauràs la verdura per esmorzar. Diu, sí, rei, sí. Perdó. Que aviam, que podeu fer el que us sembli, no? Sabeu què passa? Perquè si no, ells s'acaben decidint què mengen, ells s'acaben decidint quan s'acaba el càstig, ells s'acaben decidint perquè et fan xantatge, perquè, pobret, ara tinc gana. I doncs s'ha acabat la verdura. No la vull. Bueno, doncs ja, mira, ja esmorzaràs demà. No hi ha cap nen occidental que es mori de gana. Punt, s'acaba la història. És que, bueno, a vegades soc una mica durillo, però ma mare deia una cosa molt bonica, que era, ma mare deia, más vale una vez rojo que 100 amarillo. Més val un cop una vegada no, que haver d'estar tota la vida negociant. Llavors la meva mare un dia em va dir, mira, tot el que es posa a la taula es menja, carinyo. Si vols, et poso poc, però el que es posa s'acaba. Quanta sopa vols? Jo deia, bastanta, posa-me'n més, més. No puc més. Diu, doncs bueno, ja està, si ja estàs tip, ja demà ja continuarem. Diu, no, perquè jo vull la truita també. Diu, no. Diu, tu ets un inconscient. Bueno, doncs ja està, ho vaig aprendre d'aquesta manera. Ho pots fer de formes diferents, però el que és molt important és que quan els infants decideixen, ells són responsables del que han decidit. I l'eina del respecte és fonamental. Respecte vol dir, no et criticaré. La meva mare no em ridiculitzava, no em criticava, no em castigava, no es posava a bord i deia sempre fas igual, perquè jo sovint feia igual, perquè fins que ho vaig aprendre, que una cosa és menjar pels ulls i l'altra per la boca. Uau! Llavors al final ja vam trobar la mida, jo la vaig trobar, però igual vaig trigar uns mesos a trobar la mida. Doncs la meva mare va tenir paciència i ja està, no passa res més. Passa que a vegades nosaltres no tenim paciència perquè ens sembla que si ploren no són bons pares, perquè necessitem sentir. I els pares ens hem de desensibilitzar, perquè la relació amb els fills no és des dels sentiments, és des de l'amor, que t'estic ensenyant des del que estic fent. I aquí jo crec que hi ha 3 preguntes fonamentals. Quan tenim una gran bronca amb el nostre fill en un cert moment, hi ha 3 preguntes, són les 3 preguntes pedagògiques. Què t'ha passat? Com et sents i què has après perquè no es repeteixi en el futur? Què ha passat?
és que jo no volia més sopa perquè estava tip, però sí que volia la truita de patates. Això és el que m'ha passat. Diu, i com et sents? Fatal! Perquè ets una bruixa i no puc prendre la truita de patates. Diu, i què has après? No he après res! Bruixa! Diu, bueno, doncs pensa-t'ho, ja està. Però sovint diuen, he après que un altre dia em poso menys sopa i en tot cas repeteixo. I això serveix per tot. Ara, atenció, que jo hagi reconegut això no vol dir que ara pugui prendre'm la truita de patates. Perquè això passa moltes vegades, per exemple. I jo què sé, estem jugant a futbol, no es pot jugar a futbol a casa, però estan jugant i trenquen una figura. Llavors vas allà i els dius... Què ha passat? Diu, estava jugant a futbol i he trencat una figura. I com et sents? Em sento fatal perquè ara la que vindrà a sobre he estat cuidado. I diu, i què has après? Que no s'ha de jugar a futbol a classe, ja ho sé, ara ja ho he après. Dic, molt bé, doncs ara reculls la figura i decideix. Vols que aquesta figura sigui el teu regal d'aniversari o el de Reis? Perquè si no, no hi ha conseqüències. Si jo l'únic que faig és explicar, plorar i recollir-ho, és rarito, eh? No sé si sóc antic, a vegades sóc antic, però jo crec que aquesta és una idea important. I faig una altra, per exemple, que és la mateixa estructura, però per nens molt petits, quan fan marranades, quan fan rebequeries. Els nens que fan rebequeries aquells que es tiren al terra i fan... Bueno, definició de rebequeria. Una rebequeria és una obra de teatre dedicada al meu pare o a la meva mare perquè es rendeixin. Llavors, què s'ha de fer en aquests casos? No entrar a l'obra de teatre. Res de dir, va, vinga, va, respira que t'ofegaràs, ai, que t'ofegues! No! Ja està, l'obra de teatre. Tu el deixes allà, i quan calla, que a vegades triguen 20 minuts, a vegades triguen 40, tu estàs allà al seu costat, en silenci. Llavors, quan calla, vas i li dius, mira, des que vas aprendre a parlar, amb aquesta família les coses es demanen parlant. I no pel fet de demanar-les parlant, sempre les obtindràs. Però quan les demanis plorant no les obtindràs. Així que això ara no t'ho puc donar, perquè si no et faria mal. Perquè tu aprendries a plorar per demanar les coses. Lo normal, que us explico el que és normal, és que el nen es torna a tirar al terra i a plorar. Aviam si aconsegueix pujant la pressió que li donis. Llavors, quan torna a parar, el tornes a mirar i dius, mira, l'altre dia en una xerrada m'ho van dir i vaig pensar que estava molt bé, que des que vas aprendre a parlar, les coses només, amb aquesta família només es demanen parlant. Perquè si els nostres nens i les nostres nenes aprenen que quan ploren aconsegueixen les coses, el que fan a l'escola és preguntar-se, tu quanta estona has de plorar? I clar, això és molt lleig, perquè els estem ensenyant una cosa que no toca. Us puc assegurar que si fem això, per la rabieta és mano de santo. Ho fas un dia, un altre dia que té una altra rabieta ho torna a fer. T'asseguro que no arribarà a les 7 rabietes. No arribarà. Perquè haurà vist que això no funciona. I textualment, una nena de P3, de 3 anys, que un dia li van preguntar perquè ella digués, li van preguntar com es demanen les coses, perquè ella digués, les coses es demanen per favor. Allà a la classe. Josefina, com es demanen les coses? I amb tota la naturalitat del món diu, plorant. No és bo, és brillant. Perquè havia après que quan plorava li donaven. I jo crec que aquí faltava l'eina, entendre l'amor com a firmesa amorosa, fermesa amorosa. Com que t'estimo no t'ho puc deixar passar, perquè si no aprendries el que no toca. No t'ho penso repetir, perquè si jo repetís, fes els deures, t'estic permetent que no m'estiguis obeint. Només t'ho dic una vegada. Si no ho fas,
ja pensaré una altra conseqüència. Per exemple, nens que no fan deures, doncs no sé quina solució hi ha. A vegades hi ha una solució molt senzilla que és els poses a una taula amb els deures a fer i que jo què sé, deures que triguen 20 minuts a fer, no? Un quart d'hora, mitja hora. Els dius, mira, aquests deures són més o menys en un quart d'hora estaràs. Com que et costa molt fer-los, estàs aquí a la taula durant la propera hora. Si acabes abans, pots marxar. Si no, pots estar aquí tocant el nas sense fer res, durant una hora. Jo poso el rellotge amb el meu telèfon. Quan soni el telèfon, tu ja marxes. Pots marxar abans si fas els deures. Ja està. En lloc de, fes els deures, fes els deures, fes els deures, fes els deures, va, fes els deures, ja és diumenge, fes els deures. Diu, és l'hora de seure, tens una hora. Ho dic perquè aquesta idea de les conseqüències és molt útil. No infantilitzem els nostres fills i les nostres filles. Perdón, ¿puedo decir una cosa? I tant, Gabo, digues. No, lo único es que, a ver, la consecuencia, y por ejemplo con la historia que contaste de la figura y el fútbol, en ese caso también la consecuencia es un castigo. No. Sí, porque si la consecuencia es, escoge de cómo quieres, si quieres que esta figura sea tu regalo de Reyes o de Navidad, es un castigo. Entonces la consecuencia es un castigo, en este caso. La conseqüència és que tu has trencat una cosa perquè has infringit una norma que sabies que el risc era que la trencaves i, per tant, aviam, també ho pots fer de la teva guardiola. Tens diners a la guardiola, carinyo? Doncs paga de la teva guardiola. Diu, no en tens? Doncs no et preocupis, ho podem demanar-ho pels Reis. Jo crec que no és... Mira, per mi un càstig és quan hi ha ànim de venjança. Ja veuràs. Càstig és. I ara, amb el teu aniversari et quedes sense regal. Això és un càstig. Perquè jo he perdut els papers com a adult i m'estic venjant. Saps què vull dir? En canvi, si tu surts en meitat de la pluja, és un càstig que et mullis? Doncs no. És una conseqüència. Per tant, jo et dic, mira, carinyo, has trencat aquesta norma i has d'assumir les conseqüències. Tens diners a la guardiola? Clar, és que és el que li correspon. Perquè si no, prendria que no té. Però està molt bé això. Llavors és molt important que a vegades jo us recomano que feu una cosa. A vegades no podeu decidir en el moment perquè esteu calents. I el que diríeu és una animalada. Diu, llavors li dieu, mira, carinyos, si et sembla, això que ha passat ara a mi m'ha disgustat molt, ho pensarem i ho parlarem demà. Perquè les coses tenen conseqüències, ja està. I a la millor, també una cosa molt bonica que podeu fer és preguntar als vostres fills i a les vostres filles, escolta'm, com ho podries resoldre això? Com ho pots arreglar? Has tancat la chat? Llavors ells ho busquen, no? Quina és la seva resposta, la seva solució. I aquí a mi m'agradaria dir una altra cosa que em sembla molt important per germans, per exemple. Aquesta confiança que nosaltres tenim amb els germans i amb les germanes. Mireu, nosaltres no podem fer que els germans i les germanes es portin bé. És trist, A vegades s'avenen i a vegades no. Ah, així és la vida. A vegades la seva forma de venir-se és jugar a lo animal, saps? Són coses que passen a la vida. I llavors, heu d'abandonar el paper de policia. Perquè si tu tens el paper de policia, ells no tenen cap responsabilitat i això no els fa créixer. És a dir, tu els dius, feu el favor de portar-vos bé. Llavors, ells entenen que tu estàs sempre allà per vigilar quan s'estan passant de la ratlla. Per tant, ells es poden despreocupar de tot el que fan perquè hi ha algú que es dedica a marcar quan n'hi ha prou, com ho hem de fer i de quina manera ho hem de fer. I això els impedeix créixer. Jo el que us suggereixo, que tampoc funciona sempre, també us he de dir, però bueno, funciona moltes vegades, és suggerir als vostres fills i a les vostres filles, quan els germans, dir, mireu, nosaltres a casa el que volem és cuidar-nos. El que volem és estimar-nos, portar-nos bé, apreciar-nos, fer-nos la vida fàcil. Fer-nos la vida fàcil. Llavors jo us demano que ho parleu entre vosaltres, com us podeu fer la vida fàcil.
I quan dos germans tenen dos problemes entre ells, se diu, us demano una cosa, i és que aneu un moment a parlar i després decidiu com us podeu seguir cuidant, perquè ara esteu fallant. I, a més, proposo una cosa extra. En un cert moment, nosaltres hauríem d'ajudar els nostres fills i les nostres filles a resoldre els conflictes. I ara faré un exemple que serà relativament fàcil. Aquest és un fill i aquesta és la filla. Sí? Llavors... Ja, conflicte. Llavors la història està en què els dieu, mireu, nosaltres ho podem fer de tres. Podem posar-nos d'acord amb tres passos. Pas número 1 és escoltar el que ha passat. Pas número 2 és dir com ens sentim. I el pas número 3, què et demano perquè aquest conflicte quedi resolt. Llavors, en aquest cas seria, aquest d'aquí comença parlant i aquest només escolta. I aquest diu, és que sempre que vens a la meva habitació, bla, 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 i aquest escolta. Un cop que aquest ha parlat del que ha passat, aquest va escoltant, li va... I sí, m'estic explicant fatal, però la idea és, aquest parla i diu, és que, jo què sé, quan vens a la meva habitació mai no truques a la porta. Em sento malament i m'agradaria que truquessis. El que ha passat, com em sento i el que et demano. I aquest ha de contestar. D'acord. Si no ho entén, pot preguntar. Però normalment, quan aquest explica, entres a la meva habitació sense trucar, em crides i agafes el mòbil i el que jo et demano és que truquis a la meva... M'explico? Això és el que li demana. Aquest necessàriament acaba entenent el que li demana. I diu, sí. Un cop que un ha parlat, li toca parlar a l'altre. Sí, però ara li toca aquest, i aquest explica. Sí. Llavors, jo el que necessito de tu és que quan truqui a la teva porta em contestis. I no et facis el sordo, perquè si no, jo t'acabo ignorant. M'explico? Llavors, un explica i l'altre contesta. Un explica i l'altre contesta. Què expliquen i què contesten? Molt senzill. Un explica el que ha passat, com se sent i què necessita. Llavors li toca a l'altre. Llavors li toca a un. Llavors li toca a l'altre. Llavors li toca a un. Fins que estan absolutament... Fins que estan d'acord. Perquè, si no, resulta que tu estàs sempre marcant les normes del joc. Us heu barallat? Doncs aneu a parlar-vos-ho. I quan, per exemple, amb el teu germà, la teva germana, t'enfades, resulta que tu li expliques, mira, ha passat això, jo em sento així i et demano això. I l'altre et diu, ha passat això, jo em sento així i et demano això. Estàs d'acord? Sí, estàs d'acord? Sí. I ja n'hi ha prou de que la mama i el papa hagin de marcar les normes. Perquè si no, no creixen. I hem d'acceptar que ells tindran conflictes. I hem d'acceptar que potser necessiten una tarda sencera per posar-se d'acord. I al principi trigaran molt a posar-se d'acord. Però després, amb el temps, trigaran molt menys. I una altra cosa que em sembla fonamental. Arribaran adults sabent que els conflictes són inevitables, però el que cal, un cop que tens un conflicte, és tenir un recurs per dir, miri, senyor veí, passa això, passa que vostè a les 5 del matí posa la música forta, jo em desperto, em sento fatal, i el que li demanaria és que no posés la música fins a les 9, si fos possible. Així evitaríem haver de trucar a la Guàrdia Urbana. Què li sembla aquesta idea? Llavors, això que un aprèn de petit, ha passat això, em sento així i et demano allò, és extraordinàriament útil també quan ets adult, no? Jo no sé si vosaltres voleu dir coses, doncs digueu-les, però a mi amb aquests últims 5 minutets, no? Per anar tancant. Si voleu dir, preguntar, pregunteu, no? Sisplau, sí. Sí, Julio, digues. Què passa si fem molt tard, han passat els anys, han crescut i han arrelat molt
el xantatge, per exemple, o el victimisme, han après a relacionar-se amb la resta del món a partir d'aquest llenguatge xantatge. I nosaltres no hem sabut ser la pluja fins que no tenen 10, 13, 15 anys. Ho poden aprendre en 10, 13, 15 anys. Triga molt més. I a més és inevitable, és importantíssim que ho aprenguin. I a més és el millor regal que els hi podem fer. El que passa que a nosaltres ens costarà més. Perquè quan són petits una pluja fineta és suficient. Quan són grans necessites més. Però és el millor regal que els hi pots fer. I per tant, mai és tard. De fet, hi ha persones que ho aprenen d'adultes, que la vida té conseqüències. Ostres, si ho haguessin après abans, no? Jo no crec que no és mai tard. Bé, és la meva opinió. No sé, t'he contestat? Sí. Una cosa, No, bàsicament és això. Jo ho pregunto des de la meva perspectiva tant de pare com de professor, perquè a vegades veig que es relacionen amb nosaltres d'aquesta manera, plorant. No ploren les criatures de P3, però a la seva manera sí. Sí, es fan víctimes. Sí. Llavors és molt important de fer-los de mirar i de dir, mira, això no serveix, carinyo, això no t'ajuda. I aquestes coses queden molt marcades amb el cervell de molts nens. És a dir, quan hi ha un mestre que li diu, seu un momentet. Sovint, i jo he parlat així amb infants de 5 anys, sense cap problema. Dic, seu un momentet. Mira, moltes vegades quan parles amb mi, quan parles amb altres nens, parles amb una veu rara, com de fent-te nen petit i fent-te la víctima. Diu, això jo crec que ho podries canviar, perquè no t'ajuda ni a tu ni a nosaltres. Saps del que t'estic parlant? I moltes vegades diuen, diu, vinga, ja pots marxar, rei. I 5 anys després, encara ho tenen aquí, I ho tenen aquí en el bon sentit del terme. Perquè els infants i els adolescents tenen molt clar allò que els ajuda. I nosaltres moltes vegades als infants i als adolescents no els diem la veritat. Els sobreprotegim. I això els fa un mal terrible. I sobre això de dir la veritat, a mi m'agradaria dir una tonteria com una casa, però m'agradaria remarcar que parleu de tot. No protegiu els vostres fills, les vostres filles, amb bombolles protectores. Parleu de tot. Hi ha famílies que diuen, jo no vull parlar amb el meu fill d'abusos sexuals perquè, pobret, aquesta cosa és tan dura. No vull parlar de guerres, de violència. No vull parlar d'immigració, no vull parlar de sexualitat, no vull parlar jo què sé, de maltracte. No, això no. El teu silenci el posa en perill. Perquè si tu no has parlat mai d'abusos sexuals i el teu fill o la teva filla o un alumne teu pateix abusos sexuals, pensarà que és culpable. Perquè si això fos algo que els adults sapiguessin que podia passar, m'ho hagueren dit. No m'ho han dit perquè jo tinc la culpa. Llavors, hi ha tota una sèrie de formes de parlar amb els infants molt senzilles, d'abusos sexuals. Dir, mira, a sota els calçotets, a sota les calcetes, només et toques tu i quan siguis gran qui vulguis. Si et passa, m'ho dius. Mira quina frase tan simple, és d'una psicòloga, es diu Pepa Horno. A sota els teus calçotets, a totes les teves calcetes, només et toques tu. Quan siguis gran qui vulguis. Si et passa, m'ho dius. Diu, vale. I si t'ho diu, llavors, dius, moltes gràcies per dir-m'ho, llavors demanes ajuda i actues. Però si no ho dius, perquè si no, la pregunta és per què han callat durant tants anys, tants adolescents que han patit abusos sexuals? Perquè els adults callàvem. Llavors, des d'aquesta perspectiva, nosaltres hauríem de parlar de tots els temes. Perquè el nostre silenci els fa sentir culpables. Jo poso un altre exemple. Molts nens i moltes nenes, la paraula immigrant. La paraula immigrant mai està a la boca dels mestres a les escoles, o gairebé mai. Llavors els nens i les nenes que són fills de mares i pares d'altres països senten per la ràdio, senten per la tele, veuen als diaris coses que diuen de l'estil de els immigrants ens estan traient el treball. S'ha de fer un mur perquè no passin. Ens estan envaint. Llavors ells
es miren i diuen els meus pares són d'un altre país, nosaltres som immigrants, però ningú diu això. Ergo nosaltres estem malament. S'entén el que estic dient? Llavors és molt important que tu puguis fer servir la paraula immigrant, la paraula negre, la paraula adoptat, la paraula coix. Perquè hi ha nens que són coixos, hi ha nens que són negres, hi ha nens que estan adoptats. Llavors quan dius, vinga, anem a fer fila, els primers els que porten els mitjons grocs, jo no, mierda, els que són de pares separats però viuen amb la mare, tu no, que vius amb el pare. Estàs normalitzant tot. El silenci, hi ha un filòsof francès que es diu Didier Eribon, que la seva tesi fonamental és que el silenci és la base de la injúria. Tot el que jo no dic, si l'infant ho viu, se sentirà culpable. Per això és tan important normalitzar les diferents identitats i orientacions sexuals, parlar de diferents tipus de família, parlar de... Quan aneu a casa i està el papa, la mama o l'altre pare o l'altra mare, o si aneu al centre d'acollida li dieu al monitor. Amb naturalitat. Perquè si tu sempre dius el papa o la mama, i jo tinc 2 papes, 2 mames, o estic en un centre d'acollida, jo estic malament. I has de poder dir la paraula gitano, i has de poder dir la paraula negra. Perquè si no la dius, el nen que es mira al mirall i veu un gitano, però ningú pot dir la paraula gitano, vol dir que gitano és un insult. Però si jo em miro al mirall i soc un gitano i gitano és un insult, vol dir que jo estic malament. Que tinc un problema. No protegim els nostres fills de bombolles, els deixem indefensos, parlem-los de tot. I quan pregunten, contestem. En la mida de les seves, però contestem. Perquè si no, els infants senten que hi ha terrenys minats, temes que no es poden parlar. I aquests els genera indefensió. Jo tinc l'esperança que aquesta estona us hagi estat útil. Tinc aquesta esperança. Us hagi fet pensar. Dir-vos que tot això que jo he explicat, jo a la meva pàgina web, a danielgavarro.com o danielgavarro.cat, durant 3 hores parlo de temes de pares i mares i està en obert, per si ho voleu mirar. Es diu Educar en Harmonia, també perquè si voleu, perquè és que a vegades quan començo, diu, cállate ja, i si us fixeu, ostres, tu, portem 1 hora i mitja. I seria prudent anar acabant, no? Jo us demanaria, si voleu, per acabar, us passo la paraula per preguntar-vos. Si us haguéreu de quedar una idea, una, i no esteu obligats a contestar, només si voleu, però si haguéreu de destacar una idea, quina idea us emportaríeu? Quina idea destacaríeu, si voleu, És una forma de tancar. Bonica, si voleu. I, a més, jo paro la gravació perquè així no sortirà.